Els elements que més comunament trobarem en els sistemes elèctrics són la resistència, l'autoinductància i el condensador. Observem que en una resistència la relació entre el voltatge en bornes i el corrent que hi circula és proporcional. És una relació lineal. Senzillament multiplicant per R el corrent que hi circula obtenim el voltatge en bornes. Això, si ho traslladem al domini de Laplace i ho representem en forma d'un bloc elemental, si tenim com a entrada aquest bloc el corrent de la resistència en el domini de Laplace, senzillament multiplicant per R, obtenim el voltatge en bornes de la mateixa. De forma inversa, si l'entrada del bloc és el voltatge en bornes de la resistència, dividirem per R per obtenir el corrent que hi circula. De manera que en aquesta equació la R passa dividint el voltatge per obtenir el corrent que hi circula. El cas d'una autoinductància és diferent, ja que la relació entre el voltatge i el corrent no és proporcional, sinó que depèn de la derivada. Observeu que el corrent derivat i multiplicat per L és el voltatge en bornes de l'autoinductància. D'aquesta manera, si volguéssim representar aquest element amb un bloc elemental en el domini de Laplace per construir un diagrama de blocs i l'entrada d'aquest element fos el corrent de l'autoinductància, caldria derivar-lo i multiplicar-lo per L per obtenir el voltatge en bornes de la mateixa. De manera que si el corrent fos constant, fos continu, no hi hauria voltatge, ja que la seva derivada és nul·la. Si aquest bloc volgués representar com a entrada el voltatge a l'autoinductància i com a sortida el corrent, caldria posar l'invers d'aquesta operació, és a dir, dividir per L, ja que aquesta L passaria dividint el voltatge, i aquesta derivada, com que integraríem a tots dos membres de la igualtat, es convertiria en una integral, ja que la S apareix en el denominador. Observeu el cas dual del condensador, on la relació entre el corrent i el voltatge també depèn de la derivada, però fixeu-vos que les funcions, els senyals, han canviat la seva posició. Dit d'una altra forma, el corrent en un condensador és proporcional a la derivada de la tensió en bornes. De manera que ara, al ser l'element dual, si el que entra en el bloc elemental és el voltatge, caldrà derivar-lo i multiplicar-lo per C per obtenir el corrent en el condensador. Però si l'entrada és el corrent i la sortida és el voltatge, precisament de forma inversa a abans, caldrà integrar i dividir per C. Els elements que trobarem principalment en sistemes mecànics de translació són la molla, en constant K de Hooke, l'esmorteïdor, B, i el balanç que haurem d'efectuar sobre una massa. Observeu que la relació en una molla és anàloga a la que succeeix en una resistència en un sistema elèctric. Fixeu-vos que la força és proporcional al desplaçament. És a dir, el que pretén la molla és que quan se la desplaça fa una força que és proporcional a aquest desplaçament. Alerta perquè en física esteu acostumats a veure menys K per X. Aquest menys prové de dir la molla el que pretén és tornar al seu estat original. Per això, si la desplacem, la força que fa és en sentit contrari a aquest desplaçament, d'aquí aquest signe menys. Jo no hi poso el signe menys, precisament perquè quan efectuem el sumatori de forces sobre una massa, que veurem després, ja veurem si aquesta molla ajuda al moviment o s'oposa al moviment d'aquella massa. Si traduïm el comportament d'aquesta molla a diagrama de blocs, observeu que si el que entra és el desplaçament entre els extrems, observeu aquí, és important, el desplaçament entre els extrems. Per mi, X, en aquest cas, és el desplaçament relatiu entre els dos extrems. Si això fos X i això fos Y, seria la diferència entre els dos, X menys Y. En aquest cas, considerarem que el desplaçament aquest és incremental, és X, com mostra la figura. Només multiplicant-lo per K, obtindrem la força que està fent la molla. De forma inversa, si el que entra és la força, caldrà dividir per K, ja que en aquesta expressió la K ha passat a l'altre membre de la igualtat, per obtenir la X. L'esmorteïdor
Es comporta de manera similar a com ho feia una autoinductància en un sistema elèctric. Fixeu-vos que la força que fa l'esmorteïdor no és proporcional al seu desplaçament relatiu entre els extrems, sinó a la derivada d'aquest desplaçament, és a dir, a la velocitat. Per la qual cosa, en un diagrama de blocs, el bloc elemental que representa un esmorteïdor, quan hi entra el desplaçament relatiu entre els dos extrems, cal derivar-lo per obtenir la velocitat relativa entre els dos extrems, multiplicar per b per obtenir la força que fa aquest element. De forma inversa, si el que tinc és la força, per obtenir el desplaçament que s'està efectuant en bornes d'aquest esmorteïdor, només cal integrar i dividir per b, de forma com succeïa abans amb l'autoinductància, ja que la b passa dividint, s'integra tots dos membres de la igualtat, de manera que, per aquest motiu, apareix la integral en el bloc. Finalment, seguint la llei de Newton, tot sumatori de forces contribueix a accelerar una massa, per la qual cosa, sumatori de forces és igual a massa per la derivada segona de la posició, de manera que, si jo tingués el sumatori de forces sobre una massa, caldria dividir per m, integrar, com podeu observar aquí, dues vegades per obtenir la posició, ja que la m passaria dividint a l'altre membre, caldria integrar dues vegades els dos membres de la igualtat, que és el que apareix precisament aquí. La relació inversa, quan jo tinc com s'està desplaçant una massa, per saber el sumatori de forces que l'estan afectant, la força resultant que l'està afectant, només cal multiplicar per m, derivar dues vegades i tindré la força resultant que se li està aplicant. A un sistema hidràulic estudiarem el sumatori de cabals sobre un tanc. Observeu que el cabal que entra, o tots els cabals que entren, si n'hi haguessin diversos, estarien aquí en positiu, a l'equació. Els cabals que marxen, en aquest cas només n'hi ha un, però podia haver-n'hi diversos, estaran en negatiu, es restaran d'aquest balanç d'aigua, d'aquest sumatori de cabals en el tanc, i això contribuirà a canviar el volum dins del tanc. Com que en aquest cas es tracta d'un tanc amb secció constant i de valor igual a A, el resultat d'aquest sumatori de cabals és igual a l'àrea per la derivada del nivell de líquid, és a dir, per la velocitat amb la que creix o decreix el líquid, el nivell d'aigua a dins en aquest tanc. Observeu que si això es tradueix en forma d'un bloc elemental i tenim el sumatori de cabals a l'entrada, cal dividir per l'àrea, per la secció del tanc, i integrar, ja que en aquesta equació l'àrea passaria dividint a aquest balanç i com que s'integraria a banda i banda dels dos membres de la igualtat per obtenir el nivell de líquid, per això apareix la S al denominador, que és indicatiu d'una integral en el domini de Laplace. Si de forma inversa volgués relacionar el nivell d'aigua en el tanc amb el sumatori de cabals o el cabal resultant a la sortida d'aquest bloc, caldria posar l'invers del bloc anterior, que és multiplicar per l'àrea i derivar, que també apareix en aquesta expressió original. La forma en què marxa o en què escapa el cabal d'aigua en un tanc depèn de si aquesta caiguda o escapament és en forma lliure o si els dos tancs estan interconnectats. Observeu que en el cas de la caiguda lliure és com si es tractés del corrent en una resistència, del voltatge en bornes d'aquesta resistència, i observeu que la forma, en què la vàlvula s'oposa a l'escapament d'aquest cabal, d'aquesta aigua del tanc, s'assimila al valor d'una resistència. Llavors, voltatge partit per resistència donaria el corrent. Aquesta resistència, evidentment, ja que estem modelitzant el sistema de forma lineal, aquesta resistència sabem que és diferent en funció dels punts d'operació, ja que sabem que la forma en què escapa l'aigua d'un tanc en caiguda lliure depèn de l'arrel quadrada del nivell de líquid, per la qual cosa aquest model lineal no té validesa en tot el rang o tots els possibles valors del nivell de líquid, en tots els punts d'operació. Aquesta R canviaria en funció d'aquest punt d'operació, però el que sí és cert és que la relació lineal entre aquestes dues variables, el nivell de líquid al tanc i la forma en què escapa aquesta aigua d'aquest tanc en caiguda lliure, és una relació proporcional en els diferents punts d'operació.
Quan els tancs estan interconnectats, no n'hi ha prou amb calcular el cabal que circula entre els dos, que podeu observar que en aquest cas seria en aquesta direcció, ja que aquest nivell d'aigua és superior a aquest nivell d'aigua del segon tanc, per això l'aigua escaparia d'aquesta manera. Cal fer la diferència de nivells, com podeu observar aquí, i dividir-la per la resistència d'aquesta vàlvula al pas de l'aigua.